Bona tarda. Els santjoanencs i les santjoanenques ja esperen des de fa molts mesos que arribi el 26 d'agost, perquè el 26 d'agost és sinònim que comença la festa major. I aquest any ens han dit l'Ajuntament que tenim una sorpresa. Esperarem a veure què passa. Más te gusta a ti. Es el Gran Prix, es el Gran Prix, el programa del abuelo y del niño. Has de saltar para evitar que la vaquilla te dé un buen revolcón. Con limpiezas de jugar ahí derrochar. Doncs hem augmentat el seguici de Sant Joan de Mar amb el bou. Ens veiem aquesta nit al Correfoc, amb el convidat que és el drac de dracs de la Bisbal d'Empordà.